Un dels programes que té Càritas és el programa d'ajuda a les necessitats bàsiques. Amb aquest programa cobrim necessitats com l'alimentació, com l'habitatge, però també necessitats d'oci dels infants o un psicòleg si cal. Considerem que les necessitats bàsiques no són només menjar. Dintre d'aquest programa estem fent un canvi de model. Càritas tota la vida, durant els 75 anys que portem existint, hem donat ajuda econòmica perquè les famílies puguin comprar. Però també és veritat que hem repartit molta ajuda en espècie a totes les parròquies i arxiprestats de la diòcesi. Ara, en aquests moments, volem fer un pas més. Volem recollir diners, perquè creiem que tothom pot anar a comprar. Aquí, a casa nostra, tenim mercats, supermercats, botigues de proximitat i creiem que tothom pot anar a comprar amb els seus propis diners. Hem de confiar que les famílies saben el que és millor per ells i poden invertir en la salut i la vida quotidiana dels seus fills. Per això volem deixar de donar aliments en espècie. Amb els diners que podem recollir, podem donar a les famílies els diners amb una targeta solidària perquè puguin anar a comprar on desitgin, segons els seus hàbits, segons les seves pautes culturals i també segons les necessitats de les edats o les necessitats mèdiques dels seus fills.